Bueno, aquí som, a dalt de la curva de Pandotto. Pensava que tindria més bones vistes, però clar, pues res, tornaré a baixar. Està super nevat i està nevant. Hi havia petjadetes per terra, que m'imagino que eren de guineu. Fotre una nespla, com patini, no fotre una puta nespla. Està bé. Arribant a casa nostra, després d'una excursioneta per dins el bosc. Ja, anar enamora, que no sé què fa. Va, Santa Ojana, he anat fins a Pandotto. Ei. Ah? No, fred no, perquè vas pujant, puja molt. I tu? Aquí. Que guapa que estàs. Sí, ah, mira, també. és que ha anat. Sí, está aquí gelat. Está congelado. Ven, ven, ven. Vamos. Bien, me ha dejado tocar.